Bé, molt bona nit. Uh, uh, estem esperant a la Laura Borràs, que és qui, um, de fet, uh, ens, fa aquest, ens fa aquest col·loqui. Uh, que et donen aquí un micròfon. De fet, us presento la Laura. Mira, hola, Laura. Què tal? Què tal, Com bé? va? ¿Té? Bé. Bé. Felicitats. Gràcies. Aquí, aquí, Laura. Com no em toca, perdó. Bé, la Laura, jo sóc en Jordi Oriol, que és el director d'aquesta estracanada, um, que heu vist i... i Gràcies. Gràcies. En tot cas, aquí ens falta en Josep Pedrals, que també hem coescrit he uh, junt amb mi i, i, i la resta, ja us explicaré la resta d'actors que aniran apareixent ara. En Josep no podia perquè tenia un, uh, un bolo aquesta nit a fora i, i llavors estaré jo. Però us presento la Laura, que que és aquí, perquè ells que no la conegueu és la directora de l'Institut de les Lletres Catalanes, eh, a més a més és doctora en Filologia Romànica i professora de la Universitat de Barcelona, eh, i, i justament està aquí per, per eh, fer aquest, eh, moderar aquest col·loqui, diguéssim, i el que farem durarà eh, com, com a molt màxim podem durar una hora, eh, espero que no cal que duri potser tant. Eh, en tot cas, el que sí que potser una petita introducció que ens farà la Laura eh, eh, principalment i després, eh, si de cas jo ja també us explicaré una mica com ha sorgit totes aquestes idees eh, boges que, que heu de veure. I després, com que els actors aniran arribant, també, doncs, eh, si voleu podeu fer qualsevol pregunta o, o si ells tenen ganes d'explicar-vos alguna cosa també us ho explicaran. Gràcies. Sí, perfecte. Molt bé, doncs, eh, en primer lloc, felicitats. La gent ja t'ha aplaudit ara quan has sortit. I jo la veritat és que he estat prenent notes, encara que el senyor que tenia al costat s'ha enfadat una mica al començament. M'ha dit, mira, està allà. Diu, escolta, això és una falta de respecte. Jo pensava, a més, més del que hi ha en el, sobre l'escenari, jo faig la falta de respecte. I era perquè mentre anaven era la primera vegada, jo és la primera vegada que veig, que veig l'obra, la vam presentar a començament de la temporada quan amb el Xavier Bertí vam presentar aquest epicentre Pitarra, que jo crec que culmina una mica amb aquesta obra en el sentit de que quan el Xavier Bertí tenia ganes de recuperar a Serafí Pitarra com a aquest clàssic del teatre català, doncs posant en escena, recuperant l'edició dels textos, perquè era molt difícil poder-lo llegir avui i per tant a la institució de les lletres catalanes vam contribuir amb un ajut a poder eh, fer l'edició de, de, dels textos perquè quan parlem de clàssics catalans també es trobin a les llibreries i es pugui fer la feina filològica doncs, de, de posar el text a l'abast del lector però a més a més del cantador i la jove companyia i els bolos que, que podrà anar fent per tot el territori, jo crec que aquest final de festa, diríem, era una mica la gambarrada final, no? tu ara ho has dit, l'estracanada, jo que he anat prenent notes també, la paraula estracanada contínua, doncs és, és, és un dels, jo diria que és la raó de ser una mica de, de, de l'obra, i dic que és el final de festa així, gamberro, perquè la metàfora que ha agafat el Jordi em sembla molt encertada és, és fer baixar del pedestal a Serafí, a Serafí Pitarra. El fet de que a vegades ens diguin tant que algú és el pare del teatre català no? i la gent resulti que no el conegui o no l'hagi llegit i l'únic que en tinguem d'ell és una estàtua a la Rambla en un lloc davant del, del principal que ja tenia la raó de ser històrica, oi?, però al mateix temps al damunt dels urinaris i, en, i, i fent més companyia als coloms que se li cagaven al damunt que cap altra cosa. No? I llavors aquesta, aquesta sensació, que això també li passa a Guimarà, eh, pobre, que Guimarà i Frederic Soler no tenien gaire bones relacions tampoc en aquella època perquè Frederic Soler, que era com el, el gran... Eh, el gran home de teatre, es podria dir, propietari del Romea, eh, que va tenir el, el Romea fins a, fins a la seva mort, mirava una mica amb recel com Guimarà avançava i com Guimarà es posava al eh, públic a la butxaca. Doncs aquest serà Fipi que se'ns ha parlat tant i en realitat és un tan desconegut, jo crec que se l'ha volgut recuperar reescrivint-lo o repensant-lo des d'una perspectiva actual, jove, fresca i desenfadada. I aquesta imatge de fer baixar del pedestal la figura amb aquesta història que ens han explicat que és un joc dels disbarats continu, jo ho he, ho he interpretat així, en el sentit de que ens expliquen una història, però en realitat estan parlant de la realitat política, estan parlant de la realitat econòmica, estan parlant de la realitat social, surt fins i tot el procés, sí, sí, ara si Pitarra diu sí, sí, doncs és una, una opinió eh, també de pes, no?, però... Clar, un safari, eh, quan jo vaig veure el títol, jugant no, també amb el llenguatge, que és una cosa que uh, també a Josep Pedral els agrada fer molt, no, de, de, de ser molt um, laxa i, i donar-li totes les possibilitats lúdiques al llenguatge, que un safari en realitat és com una excursió, no? és una excursió per visitar o per fotografiar animals, i això és una animalada, a a, a l'engròs, no diríem, cadascun dels actors que juga tots i cadascun dels rols, els papers que li, li aneu donant és un d'aquests animals i i jo m'he anat agafant versos d'aquests que a vegades et queden perquè és molt interessant veure el joc de la mètrica que he anat fent per intentar acostar-vos a pitarra, però al mateix temps, convertir-ho en una cosa no encarcarada, sinó molt còmica i molt fresca clar, al començament s'ha dit, hi ha un principi principal, no? mirar de no morir mai. I finalment és una mica l'esperit de l'obra, de, de dir, bueno, aquest senyor que el tenim tan en, allà encolomat, però en realitat no, no sabem qui és, no? i el tenim més mort i petrificat. I, i aquesta denúncia de la, de la, de la cultura de l'escultura, no? que, que, que comença, surt al començament i també torna a dir-ho, l'altre Soler, de Soler a Soler, aquest joc que heu fet al, al final, una mica volent desmuntar la, la impostura, vosaltres mateixos creeu, no? us sentiu còmodes també en la, en la impostura, que és com la coartada perfecta per poder una mica parlar de tot, només dient no? però inventat, no? Aquesta idea del, ta, del, del tinc cada vegada i el focus trencant les escenes. Uh, bueno, hi ha ja tot de frase, jo les he trobat sensacional, no? Aquesta cosa de, del vostre pare, jo sóc el vostre pare, el fet de que els actors actuals puguin reconèixer o no en aquests pares literaris. Ha sortit Espriu, i ha sortit el comissari Brut de Sal, eh? també aquí heu estat molt, la, molt arran de terra, molt literals, L'any passat celebravem Espriu, aquest any celebrem Vinyoli, i una de les diferències principals que hi ha hagut, per exemple, és en el fet que molts poetes actuals o joves reconeixen Vinyoli, llegeixen Vinyoli i se'l senten seu. I en canvi amb Espriu vam haver d'intentar fer aquest exercici d'acostar-lo més a la gent. Clar, muntar tota una farsa en la qual la qüestió és la paternitat, no? de si veritablement ell és el pare o no i és un, un pare interessat o, o ho demostren o diuen que són els seus fills per interès o no, jo crec que és una bona metàfora també de de tot això que fem de vegades per la cultura, aprofitant els homenatges i aprofitant i, i la cultura del el negoci, de l'oci, que també també ha anat, ha anat sortint. El tema de la llengua, el tema de com utilitzem la llengua, aquí hem sentit català, hem sentit castellà, hem sentit catanyol, hem sentit xinès, hem sentit un un, un, un xinès que de cop i volta li ha sortit un accent, un remelasso mexicà, però la cafè de mexicana era la Sole, però hi ha hagut al final un joc d'accents també una mica estrany. Um, tota la crítica fortíssima que feu als Premis Magos i a les GAE, aquesta societat gremial d'academicistes espanyols. Eh? Uh, tot el joc fins i tot més, més que, que ha fet riure, a part de la qüestió escatològica que també es buscava, jo crec que ha fet més riure altres coses, com per exemple les, les, uh, aquestes rimes tan fàcils, no? quan anaven a Madrid i en Rita anaven a Castellfollit o atenció este convoy ha passat per Sant Boi. No? Aquesta mena de coses eh, que, que, que s'han sentit alguns riures quan, quan han anat sortint. Després la cosa lingüística del xinès i la cloqueta i el xipilón no? i de tota la, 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 la dimensió de tots els recursos escènics, que jo crec que escènicament també... Hola, què tal? Felicitats. Felicitats. Què tal? Bé. Fets una molt bona feina, eh? Felicitats. Ah, sí. Us heu currat molt, eh? Això? Jo de, ara parlava dels recursos escènics, perquè també escènicament trobo que és una obra que, a partir d'uns elements molt, molt depurats, escènicament molt, molt minimalistes, doncs hi heu donat un, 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 molt de joc i jo els he trobat molt, molt bonics, eh? Al sí. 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 contrari, la superestrella ha fet tots els papers de l'au, que pràcticament sí. molt, molt bé. Jo el tema del tren, el moviment, eh? tot el que hem anat fent, el walk, quan feies els fideus aquells, el walk amb les cortines, no? Jo trobo que eh, trobar tots aquests recursos escènics els he, els he trobat... Eh que s'afegien d'una manera molt natural a tot l'ambient d'estracanada i, de, i de joc dels disbarats generals no, no, no ens quedo, que, que fent. He dit que hi ha hagut un moment que vosaltres us heu fet com un trasbassament lingüístic. Tu feies de xinès però t'ha sortit un S, t'ha sortit guitarra, que una mica com tu o no. Hi ha hagut una, una mena de, de cosa aquí de, de, de viatge d'accents que ha estat, ha estat molt bé. Mm, no sé, uh, jo he trobat que la idea de baixar del pedestal, és la que és com molt potent en el text i que escènicament ha donat molt de joc i la metàfora que hi ha al darrere d'això de reconèixer o no els que estan a dalt del pedestal, pensar qui els posa a dalt del pedestal i com ens el fem nostres. No sé si era el que tu tenies en ment quan treballaves l'obra, però és una de les coses que a mi m'ha semblat més encertada de, l'estracanada d'aquest safari fotogràfic ple d'animals escènics com vosaltres, que toqueu tots els pals, canteu. Eh, la veritat és que felicitats, perquè jo crec que ho heu fet molt, molt bé. Bé, bueno, doncs, eh, si de cas, eh, puc, jo us puc explicar una mica com, com ha anat eh, el trasllat, diguéssim, de, de la investigació la investigació... Ara ens falta el Soler, que deu estar traient-se tota la pintura de sobre. Um, que no el veieu, però per dintre també va tot pintat per sentir-se en el personatge. Uh, no, doncs això, que dic que jo us puc explicar una mica el trasllat de... de, de... Sí. Sí. <laughs> d'aquesta figura de pitarra eh, uh, oblidada que realment quan, quan ens, en Xavier Albertí doncs, em va proposar d'investigar sobre aquest personatge i jo vaig també agafar de la mà en Pedrals un entès també en el vers i, i vam anar junts a buscar Pitarra, el, poques coses trobàvem, diguéssim, vives encara, no? I per això la feina aquesta que han fet la Laura i, i companyia des de la institució les Lletres Catalanes de, de recuperar els singlots poètics, que justament era l, una de les obres, les, les crec jo i també em sembla que és una cosa compartida, que és, és de les més interessants que té Pitarra, que és els seus inicis quan ell era jove i, i era realment no, no li importava tant el fet, que, és una cosa que també expliquem aquí eh, en el moment del dimoni no sé si recordeu, doncs que eh, doncs ell no li importava tant eh, ser algú, diguéssim, sinó fer, eh, crear, no? escriure realment, no? I, i, i parlar de la realitat, i, i, i ser satíric, i, i ser eh, una mica punyent i radical amb les coses que, que explica, com tot creador hauria de ser. Uh, d'alguna manera després ell, uh, a mesura que es va fent gran i suposo que també és una cosa que en, ens passa a tots, uh, i anem veient que, doncs, que hi ha unes tendències, doncs tenim a, a adaptar-nos a aquelles tendències i tenim a quedar-nos en allò que interessa al públic, només allò que interessa i que a la gent doncs, ja li està bé i no fem mal a ningú i així ningú, tot és perfecte i tot és molt mono i, i ja està, i omplim els teatres d'aquesta manera. I el que interessava doncs, era una mica des del Josep, amb Josep i jo doncs, pensàvem que realment el que interessava era, era doncs explicar o criticar aquesta cultura de l'escultura que, que tenim, no? que és que quan agafem una persona perquè fa 150 anys de la seva mort o, o, o d'algun aniversari, ha de ser sempre exacte, no, no pots fer 152, Ha de fer 150, 200, 250, 300, no? I, i llavors el rescatem, i normalment el rescatem, eh, està sempre guardat en una vitrina, i al cap de 150 anys doncs, es treu de la vitrina, s'ensenya, i es torna a guardar la vitrina, i el tanquem i el deixem allà, respectat, perquè per nosaltres això és el respecte, no? tenir-lo guardat darrere un vidre, que ningú el pugui tocar. I en el fons crec que l'art ha de ser el contrari, no? la gent l'hauria de tocar, l hauria de retocar, i d'aquesta manera serà normalitzat. Quan veiem els anglesos fent Shakespeare de la manera que ho fan, i que destrossen realment Shakespeare, el destrossen d'una manera constructiva i realment fan el que volen amb aquell autor perquè ho troben normal, perquè aquell autor el tenen valorat i se'l senten realment seu i l'han estudiat des de petits i poden fer el que vulguin amb allò i llavors és la manera de posar-lo en vida, no, que no, no deixar-lo petrificat sinó donar-li vida. Més enllà de l'escultura, Uh, hi ha cultura. I llavors això realment és el que ens interessava, treure-li la sang d'aquest personatge, treure-li, o sigui, matar-lo de veritat, uh, uh, donant-li vida, no? I, i, I què millor que fer-ho amb, amb un actor com, com en Lluís Soler, que realment, uh, doncs, uh, ell també ha creat en aquest personatge i aquesta obra, com tota la resta d'actors que, que ens han ajudat també a, a, a portar aquest Pitarra uh, avui d'una manera activa i viva, no? D'entrada, realment la tesi de l'obra era el parany d'explicar la cultura a través d'escultures, però també era viatjant, buscant aquest primer pitarra, aquestes gatades, aquests cinglots poètics que, que, que eren editats, van ser editats per un tal Innocenci López, eh, Bar Negoci, eh, que tenia una, una llibreria eh, al carrer Ample i després també a la Rambla, eh, doncs va, va, va ajudar realment a que aquell allò que, que escrivia aquell home doncs és, fos eh, realment publicat i, i repartit entre, entre tot el, el públic potencial que hi havia a Barcelona en aquell moment que era molta gent eh, que realment eh, doncs, eh, va començar a parlar-ne no?, d'aquest home i per això es va fer aquest eh, fundador del Teatre de Català que li diuen perquè realment va començar a utilitzar la llengua d'una manera activa i viva i no li feia res doncs, utilitzar castellanismes i utilitzar tota la, la paraula eh, activa i viva de, del moment no? i nosaltres el que volíem era reivindicar aquest primer moment que era justament que el que ell feia, aquestes sàtires, aquestes paròdies eh, de les obres que es feien en el moment i la crítica que feia del teatre del moment i la crítica que feia de la política del moment i això no ho no, no podíem eh, obviar, això havia de, de ser-hi, era el que prim, primer havia de sortir en aquesta obra i per tant, per això totes aquestes eh, doncs, eh, anades entre aquest viatge cap a Madrid, totes aquestes parades de l'AVE, que, que aquests espais públics que han estat eh, amb totes les corrupteles que hi han i, i, hi han hagut i estan havent i hi hauran, eh, doncs havien d'aparèixer d'alguna manera. No? I, I després també eh, era una manera de reivindicar l'art menor perquè eh, allò després eh, més endavant en la seva vida es va començar a despreciar, inclús ell ho va arribar a despreciar Uh, o despreciar o no apreciar prou uh, perquè, perquè de sobte el que, que els deia és que uh, un havia d d una havia d'escriure d'una manera literada no? I, i havia de ser uh, un cultureta, i havia de ser un entès i llavors havia d'escriure amb, amb unes formes molt barroques i um, um, no sé, amb tot de metàfores uh, molt barroques i molt estranyes que no arribava a la majoria de la gent i quedava tot uh, molt encobert, diguéssim. sonava molt bé però molt encobert i en canvi ell el que va voler és eh, al principi doncs, fer aquest tipus de, de teatre que arribés molt més, que la gent entengués la realitat, el que estava parlant, és allò, tot allò que deia es eh, referia a coses del moment i llavors per això va agradar tant i va haver-hi tanta catarsi i per això va arribar a ser qui, qui, qui és. No? aquest pitarra. De totes maneres, com que ha arribat a ser oblidat, doncs nosaltres ens podíem permetre eh, rescatar-lo d'una manera viva i activa i el que volíem, la nostra pretensió era que la gent sortís d'aquí no tant dient, oh, quina obra més bonica, sinó eh, dient, vull eh, llegir pitarra vull saber qui és aquest, aquest autor i realment si és fundador o no del teatre català, perquè per molt que es digui no ens el sentim prou nosaltres no? i a la pròpia professió també ho, ho notem, ho sentim, que no diuen pitarra però, però et sona igual gairebé, no? saps qui és, saps que hi ha una figura que es diu pitarra però, però no te l'han explicat prou per entendre i realment comprendre que, que allà va haver-hi algun canvi, allà va passar alguna cosa. I, i gràcies a, a, allò que va passar, segurament ara estem com estem. No? I segurament mirar, fer aquesta mirada d'una manera activa i viva i transgressora eh, com ell hagués fet, doncs era l'única manera d'enfrontar-s'hi. De, més enllà de si està més o menys reeixida aquesta obra. No? Però però sí que la nostra voluntat era d'enfrontar-nos de, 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 de d'una manera, una manera valenta, eh, directa, i també estrellant-nos en, un, en una història sense cap ni peus gairebé, no? només amb un fil realment prim, però una estracanada, com us deia abans, eh, de, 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 de mil cosetes, no? I, i que en el fons el que acaba sent tot plegat no és només el text, sinó perquè eh, en teatre el text és una part molt petita, eh, si no és tota la resta d'obra. I per això Shakespeare és qui és, perquè amb Shakespeare pots fer el que vulguis, no? perquè està, és un text molt ben escrit, molt bonic, però depèn de com el fas, pots fer-lo de moltes maneres diferents i allò és quan està viu, no? quan el fas eh, en escena. I aquí, evidentment, hi han participat aquestes bèsties escèniques que tenim aquí i que, de fet, jo sempre dic que el que fa un director eh, d'escena és simplement unir eh, gent bona. No? I, i aquesta, aquesta gent és la que fa l'espectacle i són aquests que tenim aquí al costat. No sé si voleu fer alguna pregunta. Si voleu matar el Soler, quasi ho he aconseguit, eh, pobre, perquè al final deus haver quedat... Eh, eh, Déu-n'hi-do. <laughs> eh, jo, jo lamento per això que aquesta escena final que ell s'esbrava, pràcticament amb el crescendo de música que poseu, jo he perdut bastant i m'hauria agradat sentir-lo més. O dir, sigui, es pot fer, jo crec, un crescendo més cap al final i, en canvi, deixar disfrutar del que ell diu. Això, una Gràcies. observació que és meva i, Gràcies, i no té més... Eh? Això, això és molt sa que ens ho digui el públic perquè jo, almenys, eh, ens ho pot, notem. sé, l'orella potser ja no la tinc bona, eh? però no pot, és així. I la segona cosa és eh, improviseu o sigui, aquesta... O el vers us obliga, perquè és tot en vers, no? He entès, o no? sí. sí, bueno, ja és... ja els fragments aquests que de les campanes, diguéssim, són bueno, eh en prosa. Però el resto és pràcticament en rest... vers. Sí, sí. Heptasílab, heptasílab, heptasílab. la majoria i alguns I... hi ha alguns fragments amb, amb de versos. Eh... I això s'obliga a no improvisar, però en canvi dona la sensació que si ara tornés a veure l'escena, la sortiria igual o, o, o no. Sí? O si os, sí. no, sí, no. L'aspecte aquest d'estracanada que dona... Eh, no, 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 és una estracanada controlada, evidentment. Controlar. Vull dir que no, no. Home, ja ens agradaria ser prou bons, que segurament en aquell temps ho eren, com per crear versos insofacto qui facto aquí a escena. O si sigui, en aquell temps, com que tenien tant ofici, això és una mica el que passava en ell i en Pedrals, que al cap d'uns quants dies ja poden parlar amb aptesíl·labs. Vull dir, perquè tot el que surt, comptes. Vull dir, però sí que no, no, aquí no, no hi ha improvisació. ell, ell és, és el poeta entès, diguéssim, però jo m'he atrevit a fer totes les, les, eh, uh, les coses que no, no, no t'acaben de sonar bé, són meves. <laughs> les coses que sonaven millor són seves, diguéssim. Ai, perdó. No, a mi també a mi m'agrada molt i he escrit en poesia, obres de teatre, o sigui, jo soc dramaturg, no soc poeta, però, eh, bueno, com no soc res, és igual, però vull dir que m'atreveixo a tirar-me de la piscina a qualsevol de les disciplines, amb el simple fet de que finalment no és, finalment no és l'autor aquest inicial que escriu a, Uh, en un paper el que li dóna vida si no és un actor i finalment l'actor proposa això sona millor així no? I, i llavors dius ah sí uh, i ho canvia o sigui per tant uh, al final és que ho, ho, hem escrit entre tots hi ha moltes coses de les que aquí hi ha que estan, que estan reescrites després no? i moltes coses que, que, que potser podríem reescriure i que reescriuran durant eh, les pròximes, eh, si tinguéssim aquí un parell o tres o quatre setmanes, aniríem perfilant allò no? i potser només la manera de dir les coses ja, ja fa que sigui, que sigui més reixit o menys el, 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 vers. Però, però sí que aquí l'entès eh, és en Pedrals i jo li sempre dic que és un, el pitarra de, de l'actualitat i, i sort en tenim d'ell que de seguir-ne el llegat, diguéssim. I, i és, un, eh, és una sort realment tenir poetes eh, d'una llengua, o sigui, em sento com molt privilegiat d'estar al costat de d'algú que escriu com escriu no? I, i, i que això fa que realment li dongui vida a la llengua i que continuï d'aquesta manera. I nosaltres, la, la nostra voluntat era eh, tenir, fet tant, tan, escriure tant la broma tonta i el gag tonto i el vers tonto al costat d'un vers eh, per cagar-s'hi, no? de, de, de diguéssim d'aquest que no et pots aguantar l'esfínter. I aquestes eren les ganes que teníem nosaltres, de, de, de realment hi hagués aquesta, aquest poema, aquesta, aquest monòleg que fa al final eh, en Soler, que parla com si parlés Shakespeare, diguéssim, al costat d'en de, de, una, de, de, de Joan Pere, digue, o de qualsevol altre, no? que no, no vol dir que sigui millor ni pitjor una cosa o l'altra, sinó simplement que eh, tot, això, tot això és teatre i, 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 i justament perquè una cosa estigui al costat de l'altra la, la l'exaltes, la, la Jo sí si puc tenir una cosa al propòsit del vers. Vostè li preguntava si, si era improvisat i justament el vers el que ajuda és a tenir el, el camí per, per no haver-se de perdre, perquè el vers el que dona és aquest ritme. I llavors, jo crec que un dels encerts del Josep Pedrals com a poeta, i, i que està molt bé que això torni als escenaris, eh, diríem, és justament el tornar a popularitzar el vers, que, que, que en el fons és, és d'on venim, i l'origen dels primers textos escrits són en vers precisament perquè s'havien de dir oralment, no teníem lloc per escriure-ho i es recordaven millor. O sigui que en aquest sentit, la, la frescor del vers ha sigut tornar a portar la poesia una mica a, a, a dalt de l'escenari d'una manera fresca el Pitarra, poca gent sap que és, és encunyat moltes de les expressions que tenim avui en dia al català incorporades. Les expressions com tants caps, tants barrets, és, és d'ell, és seva. No? I vull dir que en, que en aquest sentit um, és, va ser un, una persona que justament perquè va fer aquest català que ara es parlava, també va perdurar. I llavors aquell català ara també és el nostre. No? I llavors aquest sentit, aquest relleu generacional és, és bo a vegades que a partir de, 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 de fer-ne un epicentre, com, com en aquest cas s'ha fet aquest any amb el Nacional, es recuperin eh, aquestes coses. Aquí també hi ha tota una feina, abans el Jordi parlava de l'estudi, el fet que hi hagi el rellotger, la rellotgeria Pitarra, que és on ara hi ha el, el restaurant, és a dir, hi ha, hi ha tota aquesta feina que surt en forma de petites picades d'ullet, que crec que, que, que també formen part de tot el que és l'univers Pitarra i que aquí també ha sortit, encara que fos per matar-lo o rematar-lo o treure'l de safari, com, com vulguem dir-ne, no? baixar-lo del pedestal però com a mínim posar-lo en qüestió. Deia el, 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 monòleg final, no? el dubte et fa sentir viu, en fons. Quan un té certeses està allà, com ho deies, això de ser la cosa zen, com era això de la cosa zen del poeta? Eh que sí, eh? però que hi ha alguna cosa zen, així, d'estar no, no. allà ja, on no, ha, no, no. ha estat. Mentre hi ha vida hi ha dubte, massa no, certesa. No. Mas, mentre hi ha vida de dubte, mas, sí, no, no, no. massa certeses Com el que Shakespeare, directament. Sí, això és és vers del nivell, vull dir que no. O, per exemple, ha un, uh, uh, el del gos és, és sublim, el de... Que se... El que ens separa del gos és allò que et fa estanciós Tan petit enmig del cosmos. I aquest que ve ara és bestial. Són les ganes de sentit, que és el que busquem sempre. I no hauríem de buscar mai, però sempre hi busquem el sentit. Aleshores. O sigui, hi ha moments que han fet creacions... eternes. Hola, sí. Bueno, jo no volia fer cap pregunta, de fet només volia comentar el que he i, i vist. No conec en Pitarra, no sé el nom i, i poc més. Conec molt Pedrals, soc una gran lectora de Pedrals i m'ho passo molt bé amb ell. No et coneixia tu. Coneixia el Lluís, conec el Lluís de la seva gran història, però el que m'ha deixat més sorpresa és aquest bé de Déu de joventut que ens omplirà els teatres, que ens farà sentir un munt de coses, perquè sense ells aquest pas com es perd, no? I bueno, us he trobat fantàstics. M'encanta que sigueu tan joves, m'encanta que canteu tan bé, m'encanta que ho feu tot tan bé, que tingueu aquestes idees, que feu riure de la manera que ho feu, que no caigueu mai en el en la comicitat tonta que ho feu amb un estil espectacular, la escenografia és magnífica. I molt bé, molt bé. Jo venia a veure el Pedrals, per dir-ho d'alguna manera, sempre em diverteixo molt amb ell i... La llàstima també és que va massa ràpid perquè no pots eh, parar-te i tornar a llegir com fas quan estàs a casa teva o al mig on sigui, no? I tornem i tornem i a veure què... I trobes cinc o sis o set lectures més interessants, no? Clar, la, la cosa negativa seria aquesta, que no et dona prou temps de, de gaudir tot el text però jo el que destacaria és, no sé si sou companyia, no sé si sou cantants, si sou actors, qui sou, però ompliu els teatres, si sisplau, amb aquesta energia i amb aquest, amb aquest bon fer. El, el les entrades valen 10 euros per si vols tornar, que, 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 hi, ha gent que hi ha gent que torna vingut un segon cop i, i li passa això que dius, de que veu altres capes que la primera vegada no ha pogut. Sí, sí, però no es corris el volto Jo el tiro per poder parlar la joventut. No, Per vosaltres. No sé, si expliqueu, no sé d'on veniu, què feu, si sou companyia o no, si podeu fer algun mm. comentari, si sisplau. plau. Eh, bueno, companyia, aquí hi ha la companyia Indigest, que, que, són, bueno, que són ell, que la Sílvia, uns quants, però després, no sé, doncs jo vaig a estudiar a l'Institut del Teatre i he sigut cantant d'orquestra, cantant de barco, actriu, cambrera, tot, tot. I estar aquí és un regal enorme, una gran sort i, i compartir escenari amb aquesta gent. Em sento molt afortunada, jo, sí, sí. Ja està. Ah. Bé, doncs, eh, jo eh, conec el Jordi de fa uns cinc anys. I la meva formació és de... Jo, jo, havia, jo estudiava música, bueno, estudiat música, piano, eh, tot i que no el vaig acabar perquè també m'agradava molt el cine i vaig també estudiar comunicació audiovisual i tota la vida havia fet teatre amateur, Um, I vaig conèixer el Jordi perquè volia, en un, un assaig obert que va fer en el lliure, <coughs> volia un acordionista, algú que toqués l'acordió i que tingués una mica de jeta, per dir-ho així. I, i aquí és, va ser quan ens vam trobar i i, i, bueno, i he anat repetint uh, en l'elenco el de, de les seves uh, creacions. Eh, com que ell també és, ell, ell és una mica al revés, ell, eh, estudiat, mú, mú, és, ell és músic també, però després s'ha acabat eh, estudiant i dedicant-se al teatre. Aleshores, bueno, eh, no sé, no sé... Ara començo a explicar la teva vida i... <laughs> bàsicament, eh, jo vinc, una mica d'aquí, doncs, que ens coneixem ja fa uns, uns quants anys i, i perquè ell sempre està entossudit en, en, fer que la, els seus espectacles hi hagi música i fer que els actors participin de la música i que els músics participin dels actors. I en aquesta mena de, de entre dos aigües, doncs jo crec que hi estem tots. <laughs> Jo, bueno, com l'Aina, també vaig estudiar a l'Institut del Teatre i bueno, eh, també havia estudiat teatre musical i a part tinc, sí que tinc un grup de música amb unes noies que es diuen The Mamsels, que són tres noies, i, i una companyia teatral, també les, som les tres. I no, no havia treballat mai amb el Jordi, sí que el coneixia del mundillo, de que al final ens coneixem tots, no? I no havia treballat mai amb ell, la primera vegada, i com deia l'Aina, ha estat un regal. Realment ha estat una experiència molt xula, molt. bueno, nosaltres parlo en nom dels dos, I eh, <laughs> perquè sempre acabem fent tots junts, el Marcel i jo. Um, nosaltres seguim la, el, el recorregut del Jordi de fa bastants anys ja. De fet, vam ser està, vam coincidir a, a un festival que es feia en el Teatre Lliure de Creació, que nosaltres dos, el Marcel i jo, també estàvem com a creadors amb una peça, i el Jordi allà. I des de llavors ens vam començar a fer col·leguis, i ens entenem bé, de més, a nivell creatiu i de gustos i això. I de cop, quan ens va proposar aquest projecte, o bueno, llavors ja parlo per mi, quan em va proposar aquest projecte, em, ens va fer molta il·lusió, perquè som fans del que fa, i, i, i creiem, a més, que que d'alguna manera hem estat molt a gust tant per part nostra com per part seva, jo crec que també s'ha sentit molt a gust amb nosaltres, no només a nivell actoral, sinó també amb això, no? en el procés d'assajos, doncs, també poder dir la teva i tenir llibertat de dir i si això ho fem aixà o així, i, I ha estat molt bé, no? Sí, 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 sí molt, ha estat molt divertit no sé, és que diria alguna cosa molt similar amb el Nau. Amb el Nau tenim una companyia de teatre junts i llavors això ens hem conegut paral·lelament. I... No, jo crec que realment és és això que us deia abans, l'equip és el que fa una obra de teatre, diguéssim que no no ho fa una persona ni dos ni ni tres, ho fa tots, no? Vull dir, normalment no no pot ser que en siguin dos i que ho facin tot ells, però però vull dir que que finalment sempre hi ha algú que col·labora i i perquè està fent l'espai o està fent les llums o està fent no sé què i i i nosaltres tenim una companyia, amb el Marc la Joan de Direcció i el Carles, justament, i, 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 els altres que, que falten aquí de, de, de l'equip artístic. Eh, i, i sempre ens agrada doncs, treballar amb, amb, amb diguéssim, no? que tots participen des del primer moment que s'escriu la primera paraula o que es fa la primera cosa, i si, si no hi ha paraules, perquè també fem teatre sense paraules, i, i llavors eh, doncs, tot està composat des del principi eh, paral·lel, o sigui, s'explica. No? He, he escrit, hola, i, ah, sí? Ostres, per a mi em suggereix Uh, doncs que, que comenci, o sigui, que, que, un espai en blanc, exacte, o que comenci, hòstia, no sé, qualsevol cosa, no? I, i, i això és, és molt sa, uh, crec jo, i també a la vegada em pot generar un, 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 un buit o un, un salt al buit molt gran pels, pels, per certs actors, perquè si demanes la complicitat des del primer moment, al final potser diuen, bueno, però això s'ha d'estrenar ja, o tenim d'aquí dues setmanes i encara estem eh, uh, pensant si anirem cap aquí o cap allà. Eh, uh, són dues coses, una, és un estàs sempre lluitant eh en contra del temps i i a la vegada eh a de, sempre vols convèncer la gent i que i que agradi el que, el que fas, que agradi al eh, el públic que tu realment vols que agradi perquè evidentment eh, doncs no pots convèncer a tothom i el bonic és que t'agradi a tu perquè llavors agradarà a qualsevol. Eh, volia, no em volia posar un jardí, si simplement el que volia és que m'entenguéssiu això. Però, però sempre eh, a mi m'agrada, o, o crec que el resta de l'equip de la companyia puc parlar per ells, eh, ens agrada doncs, compartir-ho tot i finalment l'autoria Uh, l'autoria creativa, diguéssim, ja no textual o musical, no sé què, acaba sent de tots perquè tothom hi posa. No? I normalment a vegades el teatre està mal entès i això, per això hi ha aquesta crítica una mica a l'Esgae. Eh, uh, una mica, i que en podria haver hi molta més, perquè hi ha molt suc aquí per treure, amb aquests, eh, aquesta societat general d'autors i editors que representa que en representa eh, el, tots els creadors espanyols, i no és veritat, és una empresa privada, com el Condis, o com, eh, no sé, Uh, la caixa. Uh, però, I en canvi, uh, uh, t'obliguen gairebé o t'obliguen socialment, uh, uh, socialment a sentir-te participen allà i que, i que te'n facis soci. De fet, ells amenacen que si no et fas soci no podràs guanyar un premi uh, Max, eh, uh, perquè que és un premi nacional de teatre. De fet, són els únics premis nacionals de teatre, que estan subvencionats també per l'ent públic i en canvi és una empresa privada que organitza això. Totes aquestes coses les explico perquè realment això acaba influenciant en la manera jeràrquica de pensar en el teatre. I normalment apareix, veieu el títol i aquí també, malauradament, i dos noms. No? En aquest cas, o un nom d'un autor o d'un director. Però això no és així. L'autoria, aquí n'hi ha molta més. Hi ha una autoria escènica, d'espai escènic, que és també hi ha una autoria firmada, hi ha una autoria de llums, una persona que ha dissenyat els llums i que no és ni aquest ni aquest altre que surten aquí. Hi ha una autoria de vestuari, hi ha una autoria d'interpretació i de creació textual també, perquè eh, acaben fent el text, dient-lo i, per tant, el deformen i el reformen, diguéssim, ells mateixos. Per tant, eh, per mi crec que l'autoria hauria de ser tot això i les Gaia eh, ens està una mica eh, traient d'aquí i, i dient-nos que no, que ha de ser d'una altra manera la cosa i, i ens estan convencent a tots i no pot ser. I això s'ha de reivindicar d'alguna manera. <laughs> Surt la vena radical, diguéssim. Jo us volia preguntar, hi ha un interès en, a, a l'hora de... És molt pitarrès, però vull dir, hi combregueu molt amb aquesta idea de pensar el que dieu aquí en el pòrtic, no? per exemple, que el tipus de teatre que cada vegades va buscar ja com el sentit i que et cap al sentit i en canvi reivindiqueu aquest teatre de l'espontaneïtat, d'aquest teatre que et permet riure de qualsevol cosa sense pensar que t'estàs perdent alguna cosa que et porta a algun lloc, o sigui, de treure-li transcendència a vegades... Jo sempre he pensat que com que se'ns ha conservat la tragèdia d'Aristòtil i no la comèdia hem tendit cap a això no? en lloc de... I, i si se'ns hagués conservat la comèdia, bueno, que també ha donat joc per a altres coses, no? per imaginar com hauria estat la, la, la comèdia d'Aristòtil. Però vull dir que en aquest sentit hem donat més valor a la seriositat que a la comicitat i en realitat la idea de, de, de fer una, una poètica de l'humor, una, una, una teoria del riure, no? i amb, amb, tota aquesta multiplicitat de, de qüestions lúdiques que, que aquí d'alguna manera s'han re, reivindicat en tot moment, és una mena de, de, de sentir-vos còmodes amb una altra mena de teatre, de reivindicar aquesta... revisitar els clàssics i despentinar-los, com dieu també en el, en el programa. Sí, sí, per descomptat. O sigui, realment, eh, i això estem totalment d'acord amb Pedrals, fa molts anys que ens coneixem i sempre ho hem, ho hem comentat i aquí era una manera perfecta per poder ho treure eh, a la llum, que era realment, o sigui, les coses de sobte les coses sèries en l'art és allò interessant i les coses eh, que, que deixen anar un somriure o, o, o inclús un riure eh, doncs són bromes i simplement. No? I llavors quan, quan veus a, a un brossa eh, fent una, un poema visual, una escultura visual eh, que fa riure, no és tan interessant com el brossa aquell que et fa pensar. I, i, i el riure aquell és que t'ha fet pensar realment, i t'ha fet pensar molt i t'ha fet pensar fins al punt de fer-te reaccionar d'alguna manera no? I, i, i això passa en totes les disciplines en tot, en la pintura, en la música en tot, absolutament tot i sempre s'ha considerat com una cosa eh, de segona, l'art menor que deia abans i justament Pitarra era el que reivindicava, ell es queixava i criticava i eh, insultava els jocs floralescos i finalment va ser... Eh, president dels Jocs Florals al cap de molts anys i després de guanyar eh, alguns, eh, molts premis, eh, però, però una manera, va fer-ho d'una manera per reivindicar allò, amb pseudònims i intentant que ho escrivissin altra gent per voler dir jo també sé escriure això, no us penseu que jo només faig gatades. I de fet ningú altre sabia escriure el que escrivia ell, Uh, ningú altre d'aquells que escrivien els jocs orals vull dir uh, i, i llavors és la persona aquella que sap escriure d'aquesta manera com per exemple en Josep Pedrals uh, jo m'hi sento identificat i, i pretenc escriure una altra, amb una altra qualitat però uh, també per aquesta direcció doncs uh, d'alguna manera això uh, uh, es nota no? perquè realment ell pot escriure tant una cosa que et faci eh, cagar de riure eh, com una cosa que et faci eh, doncs, apretar l'esfínter en dintre i, i, i apretar la gola i, i tragar saliva no? de no poder eh, gairebé respirar. I, I això és el que feia Shakespeare també, Vull dir, feia tragèdies i comèdies, i comèdies estripades, eh, i, i és el que hauria de, de, de passar avui dia també. Però és, realment les coses sèries de sobte són les coses importants i no és veritat. No, que deia dir, i el Lluís ha fet de part de tota aquesta colla? O... No, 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 no ni, ni. Sí, sí. Jo, jo comparteixo absolutament l'opinió que ha donat aquesta noia i és eh, que ens portem així a cop d'ull fent sumes i restes 40 anys, vull dir, diguem-ho així, jo sóc del ram del 50 i pico i ells són del ram del 90 pràcticament, vull dir que no. I no, ha estat una experiència divina, vull dir, molt, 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 que, que, que et sorprèn, vull dir, en moments, eh, perquè ens entenguem ràpid, he tingut la sensació d'estar treballant amb els Monte Python, vull dir, és a dir, és allò que són sis o set elements que quan un dispara, l'altre encara dispara més, i l'altre més, i l'altre més, i has de dir, eh, m'ho expliqueu, vull dir, perquè no, no hi arribes, vull dir que no que és eh, fabulós. El Lluís també disparava, eh? Vull mm. dir. Sí, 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 sí no, i també t'agrada disparar i tot, però no, no tens el... Eh, ho sento, és com, fer, anar, és, és com fer anar el mòbil. Jo el faig anar d'una manera i els el fan anar d'una altra. Doncs és això, és tan senzill com això. Però realment és, és un... Aquests versos, no, que deia jo, de, que dèiem de... de del fet de treballar sobre segur o treballar eh, a la corda fluixa, vull dir amb seguretat o sense, jo penso que ells són capaços de, de treballar eh, a la corda fluixa i jo, pel meu, per la meva història, pel, meu, per, per pel que he anat aprenent, vull dir, perquè en el fons eh, ets fill del que aprens, vull dir, doncs, eh, i sobretot, eh, si em remeto la meva infantesa, vull dir, encara era més dura la situació perquè et fessin estar segur de tot. Per tant, és un terreny que hi hauria d'estar molt, molt insegur i mm, segurament és la vegada que he pres a més, he pres més d'un equip, eh, ho dic molt sincerament, vull dir, perquè a més a més tenen una, una manera de ser absolutament generosa, que és molt difícil, és dir, gens egoista. Per tant, això, quan et fots amb gent de més de 40 anys ja comença a haver-hi perills, vull dir, perquè al mig, perquè ja tothom té el seu territori, el seu castell, i tothom defensa allò a mort, i per tant aquí ningú defensa res, aquí defensen el castell de tots, que és el, és el bo, vull dir que no. I per tant, en aquest sentit, eh, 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 i, he après més que mai. Vull dir que no. El vers a mi m'agrada molt, em torna boig, i per tant, quan em van dir de fer vers, perfecte, però després, com que veus una altra manera d'aprendre a fer i tot i d'allò també t'emboliques, ja ha sigut un procés molt, molt eh, constructiu i divertit. Vull dir que no, que m'ho he passat eh, i m'ho estic passant. Com que sóc lent jo, jo vaig fent, vull dir, cada dia m'ho vaig passant més bé, vull dir que no. He sigut el nostre líder, o sigui, hem seguit el al Soler, tots. Home, realment també s'encomana l'experiència d'aquest home, d'aquest tros d'actor, eh, s'encomana a, a, tots eh? Vull dir, jo, bueno, jo parlo per mi almenys eh, és una delícia treballar amb algú que s'entrega com s'entrega uh, eh, el, el, Lluís I, i, i sí, amb aquesta diferència d'edat però, però de sobte que, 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 que vagi tan lluny i que proposi i que a més a més eh, accepti qualsevol bajanada que se'ns acudeixi eh, a cadascú de nosaltres dient eh, sí, sí, jo faig el que vosaltres vulgueu. Això no, no, no acostuma a passar. Eh, inclús amb gent de la meva edat eh, no passa. No? I quan veus algú així amb aquesta eh, facilitat i a més a més un actor com ell doncs eh, és, és brutal. És, és espectacular. No sé si algú té res més a dir. Eh, si no... Bueno, aquí aquesta casa està patrocinada per la Caixa. Eh, mira, en Josep Pedrals ens està preguntant com va, com ha anat? Eh està pendent d'això. Uh, doncs uh, sí, uh, no, no hem tingut cap significat Jo crec que ningú es pot sentir uh, més incòmode del que se sent en llegir un diari no? Uh, o en veure en la televisió. No estem dient res que no estigui publicat, diguéssim, no, no ens estem inventant res. Uh, no sé si algú de vosaltres us ha semblat alguna cosa estranya o fora de lloc, uh, us heu sentit o insultats o ofesos o, o al contrari, o heu pensat que està molt rebaixat tot plegat. Uh, el Flotats no ens ha vist, però sóc cosa que li encantaria de veurens. Jo crec que no ens ha vist, però li fem un gran homenatge amb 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 el Carles, eh, perquè justament el, el Flotats és el que salva, eh, Pitarra finalment, gràcies a els Flotats i i els versos, eh, de 15 síl·labes, eh, més propers de Racine o no Marivaux, eh, és el que salva perquè els xinesos, tots sabem que són molt fans de Maribó i de Racine, però sobretot de flotats. Gràcies. Doncs molt bona nit, gràcies per venir. I si podeu fer una mica de bombo, us agrairem moltíssim que falta, és necessari tenir la sala plena. Gràcies.